Molt bona tarda. Moltes gràcies a totes i a tots per ser aquí a aquesta hora baixa, en aquest acte de graduació dels graduats i graduades d'Educació Infantil, d'Educació Especial i també de Pedagogia de la Facultat d'Educació. Ara obrirem la sessió. En tot cas, el que demanarem és el màxim de participació en aquest acte i comencem amb que el claustre descobrim, ens assentem i vostès també s'asseguin, per favor. Moltes gràcies. En primer lloc, prendrà la paraula el doctor Jaume Oliver, catedràtic de Didàctica i Organització Escolar jubilat. Magnífic rector de la Universitat de les Illes Balears, il·lustríssim degà de la Facultat d'Educació, la meva facultat, altres autoritats acadèmiques, professorat, alumnat, graduats i graduades dels estudis de grau d'Educació Infantil, Educació Social i de Pedagogia, personal d'Administració i Serveis d'aquesta facultat, senyores, senyors, amigues i amics. Abans de tot, vull manifestar el meu sincer agraïment al degà d'aquesta facultat per l'amabilitat i la confiança vers mi, convidant-me a adreçar-vos aquestes breus paraules un dia tan important com el de la graduació. Dividiré aquesta intervenció titulada «Què hi ha més enllà de la pedagogia? Reflexions i sentiments d'un professor jubilat» en 5 apartats. 1. De les biografies personals a la biografia institucional. 2. Fidelitat als arrels i fidelitat al canvi. 3. Comeni més enllà de la pedagogia. 4. La tècnica, l'ètica, l'estètica i la política de la pedagogia. 5. Comiat. 1. De les biografies personals a la biografia institucional. Es diu que les organitzacions contenen moltes vides dins una. La Universitat de les Illes Balears és una organització jove, creada, en realitat reinstaurada, l'any 1978, que s'ha nodrit de moltes biografies personals mentre anava consolidant la seva pròpia biografia institucional. Un servidor m'havia llicenciat en Pedagogia a la Universitat de Barcelona l'any 1968 i vaig tenir l'oportunitat, l'any 1971, de ser el primer professor de Pedagogia als estudis universitaris establerts a Palma, que amb el temps arribarien a ser l'actual grau en Pedagogia i que en aquell moment estaven ubicats a l'Estudi General Lul·lià com a delegacions de la Universitat de Barcelona. El curs següent vaig començar la docència a l'Escola Normal de Magisteri de Palma, també depenent de la Universitat de Barcelona. En diverses categories administratives i estructures departamentals, passant per diversos edificis i per nombrosos plans d'estudis i normatives, he arribat a la meva jubilació l'octubre de l'any 2012. Diguem que he format part del claustre d'aquesta universitat uns 40 anys. La meva trajectòria professional s'ha anat concretant a l'àrea d'organització i gestió educatives i en els estudis de magisteri, totes les especialitats, sobretot educació infantil, ha estat en la que més m'he implicat, i desgrau de pedagogia.
amb participació en la formació permanent de mestres, professors d'educació secundària, equips directius de centres educatius i en alguns cursos de postgrau. Tot això m'ha possibilitat haver tingut al llarg del temps alguns milers d'alumnes a Mallorca, Menorca, a Eivissa i Formentera. Aquestes pinzellades de la meva trajectòria no tindrien cap importància ni haguessin estat possibles sense el context institucional de la Universitat de les Illes Balears. Mentre la meva biografia professional s'anava definint i consolidant, també ho feien les de centenars de professors i professores del meu departament i de tots els altres, sovint amb una activitat més intensa i extensa que la meva, biografies de tots ells que reivindic com un valuosíssim patrimoni universitari. I, lògicament, mentrestant, s'anava configurant i consolidant, no sense molts d'esforços i dificultats, la biografia institucional de la nostra universitat. Dit en altres paraules, s'anava creant la seva cultura corporativa que es nodria de les trajectòries personals dels seus integrants, professorat, alumnat, personal d'administració i serveis, i a més, lògicament, molts d'altres factors. Expressat en altres paraules, cal conèixer i conservar la memòria de totes i cadascuna de les persones que han integrat i integren la nostra comunitat universitària. En el futur, estimats graduats i graduades, també la vostra memòria. Si aquesta universitat perdia la memòria dels seus integrants, de tots, perdria també la seva pròpia memòria corporativa, primer símptoma d'una mort global. 2. Fidelitat als arrels i fidelitat al canvi. Convé plantejar per començar què significa fidelitat als arrels. Ens referim als sistemes de creences i valors personals? Els sistemes de creences i valors que posa al nostre abast la universitat per facilitar les nostres opcions de vida? Ens referim als aprenentatges teòrics i pràctics propis dels nostres estudis universitaris? Ens referim a l'anomenada fidelitat a un mateix, a una mateixa? I què significa això? Què significa, d'altra banda, fidelitat al canvi? Canviar permanentment d'endemiatges conceptuals i de tecnologies de l'acció? Donar per fet que no cal conservar res d'allò que consideràvem abans important o intocable? Creure que la continuïtat és un contravalor? Estar molt atents als canvis vertiginosos de la societat? Pot ser cap d'aquestes coses en exclusivitat i una mica de totes elles. Les fidelitats no poden ser cegues, demanen raó, reflexió i llibertat. Demanen també capacitat d'autonomia personal. I més en aquests moments, definits per Zygmunt Bauman com a societat líquida i percebuts per tothom com a canvis globals de realitat i de paradigmes per la seva comprensió i gestió. Aquest autor considera la capacitat d'adaptació a nous escenaris tan important i necessària com la fidelitat als arrels. Cal que tots els professionals de la pedagogia identifiquem quines són les nostres fidelitats, lliurement i responsablement assumides, en un context de maduració personal, de consolidació professional i de compromís cívic. 3. Comeni més enllà de la pedagogia.
Comeni, el gran pedagog i filòsof del segle XVII, al final de la seva vida i adreçant unes paraules als assistents a la inauguració d'una biblioteca per joves, digué en paraules semblants a aquestes: us anim a llegir molts llibres i desig que trobeu a les seves pàgines molt de conceptes i informacions que vos siguin útils i us facin millors. Però us he de dir que més m'agradaria que hi trobàsseu el camí per a una bona vida. I molt poques vegades això es troba als llibres, digué. M'agradaria que des d'ara vos esmerçàsseu en aprendre a viure. No sigui cosa que us passi com a aquest que ara us parla, deia ell, però tal vegada vos ho podria dir jo també, que quan n'hàgiu après ja sigui hora de plegar. La qüestió plantejada al títol de la meva intervenció necessita alguns aclariments. El més enllà de la pedagogia s'ha d'interpretar com una referència cronològica, talment després, o com una referència lògica, conceptual, talment com l'entorn científic o social. En el primer dels supòsits, després, resulta fàcil referir la resposta a la meva pròpia experiència com a professor de pedagogia jubilat. Més enllà o després de la pedagogia, entesa com una pràctica professional institucionalitzada, hi ha la jubilació, el descans, la dedicació a altres activitats, el gaudi d'una major llibertat, el repensar tota la vida viscuda, la reconciliació amb persones, conceptes i actituds, el retrobament d'un mateix com a persona, no com a professional que ja no és, l'aprofundiment en tantes experiències de tot tipus i sobretot en les experiències de la vida, el que en dèiem la vida privada, entre les que s'hi troben les relacions socials i familiars, amb una especial menció dels nets. Fa pocs mesos m'han comunicat que el conegut i bon amic de molts de nosaltres i de la nostra facultat, el catedràtic de Didàctica i Organització Escolar de la Universitat de Barcelona, doctor Francesc Imbernon, recentment jubilat, manifestava: després de la pedagogia hi ha vida i sospit que n'hi ha molta. És clar, s'ha de saber que ja ha començat a tenir nets. I finalment, el temps de la jubilació és el temps de l'aprofundiment en els valors que han vertebrat fins aleshores la pròpia vida interior i l'espiritualitat, i l'han de vertebrar fins al final. Vos puc dir que un bon guia meu en aquest aspecte ha estat i és el professor Joan Mascaró i Fornés, doctor honoris causa d'aquesta universitat, lingüista i pedagog, savi orientalista, traductor, professor de Cambridge, sobretot mitjançant la seva obra Llànties de foc, de les escriptures i saviesa del món. Vos puc dir que un servidor continua encara cercant, fent servir les paraules del salmista plenes de poesia, ni que sigui una petita llàntia encesa que il·lumini la foscor de les meves nits. Vos puc dir també que estic molt agraït a aquesta universitat, que enyor persones, no funcions, i que sovint m'he demanat si he estat sempre a l'alçada de les meves responsabilitats. En el segon dels supòsits, interpretant el més enllà com una referència conceptual i real, talment com l'entorn científic o social de la pedagogia, cal reconèixer la importància dels fonaments epistemològics del que avui anomenem ciències de l'educació
i d'altra banda de la seva connexió amb el món científic i tecnològic actual i futur en general. Quant al seu més enllà social, cal identificar-ne les fronteres i les exigències. Aquestes són la viabilitat de la seva praxi i la capacitat de la seva influència en l'àmbit de la realitat. En altres termes, el més enllà de la pedagogia des de la perspectiva social no és altra cosa que el propi canvi social. La pedagogia com a instrument i pauta d'aquest canvi vers una major equitat i vers una transformació real de la societat que possibiliti i garanteixi el creixement integral i l'autonomia personal dels seus integrants. 4. La tècnica, l'ètica, l'estètica i la política de la pedagogia. Lògicament, la primera obligació nostra és ser bons pedagogs en el nostre perfil competencial i professional. Però això no basta. No hi ha cap tècnica completament neutra. La pedagogia s'ha de regir també per uns principis ètics molt exigents. No podem intervenir en processos personals o grupals sense un gran respecte, sentit de la justícia i sensibilitat vers els seus protagonistes i sense haver-nos plantejat prèviament si és millor moralment fer les coses d'una manera o d'una altra. Però això tampoc és suficient. Tota la teoria i la pràctica de l'educació contenen una gran bellesa i tota intervenció professional en aquest àmbit l'ha d'explicitar. Les diferents i variadíssimes formes de comunicació, d'organització del treball i dels espais, de relació i interacció individual i grupal, tan pròpies de l'àmbit educatiu, han d'esdevenir experiències agradables i hermoses, i per això ja són educatives, per l'exquisitesa del llenguatge verbal i no verbal emprat, pel joc de mirades i silencis, pels ritmes del temps, per l'empatia, per la cura dels entorns i per la sensibilitat estètica dels professionals. La pedagogia, n'estic segur, té un rostre i una figura molt hermosos. Com podria ser d'una altra forma si és font de tanta il·lusió i esperança? Però això tampoc basta. La pràctica professional de la pedagogia és incompatible amb la innocència dels pedagogs. És el primer que ha de perdre un mestre, un orientador, un educador, un planificador, la innocència. Al voltant de l'educació hi ha molts interessos i lluites pel poder, pels recursos que s'han d'administrar. Hi ha molts interessos de classe, molts interessos dels protagonistes socials, conegut amb el nom de poders fàctics, molta ideologia. Cal ser lúcid i coherent i, en tot cas, decantar-se sempre a favor de les persones i dels col·lectius més febles i més indefensos. 5. Comiat. I per acabar, deixeu-me manllevar i repetir en versió lliure versos, expressions i dites a poetes, amics i mestres per desitjar un bon inici professional als graduats i graduades d'aquesta facultat. Hem de saber tanmateix que no sempre els clavells ens floriran com desitjàvem, però també hem de saber que sempre que cau una fulla, neix una flor. Jaume Caldentei.
mestre, poeta i actor. Tenim l'obligació de ser feliços i fer feliços els altres. Gabriel Mesquida, prou conegut en aquesta universitat. La vida no vale la pena si no és vivida adrede. Mario Benedetti, escritor de l'Uruguai. Que les nostres vides siguin llibres oberts perquè tothom hi estudiï. Mahatma Gandhi. La salvació de l'home únicament és possible en l'amor i a través de l'amor. Viktor Frankl, metge, psicoterapeuta, sobrevivent de camps de concentració nazis. I finalment, un pensament del nostre Ramon Llull. El millor mestre és aquell que sempre està en actitud de deixeble. Res més, que el vostre camí estigui sempre ple d'energia i d'amor. Moltes gràcies. Ara, en nom dels seus companys que se graduen enguany, prendran la paraula els alumnes Anna Hermoso de Mendoza i José Antonio Orozco, graduats en mestre d'educació infantil. Buenas tardes, compañeros, compañeras, familiares, amigos, profesores y demás profesionales que forman parte de la Universidad de las Islas Baleares. Es para nosotros un placer realizar el discurso de graduación del ciclo de educación infantil, pero queríamos remarcar que nos gustaría que todos nuestros compañeros estuvieran aquí en este escenario con nosotros, pero bueno, la idea no es que fuese muy viable, entonces lo haremos nosotros en representación y por y para vosotros. I pues, qui no recorda el seu primer dia? Jo me'n recordo que arribava mig en contradirecció, que no sabia per on havia d'anar, el nostre edifici dividit en 3 blocs, cada bloc una lletra, i no m'han donat compte i han passat 4 anys. Pues si te cuento yo mi primer día, yo ha pasado los 4 años, yo me pierdo por los pasillos, o sea que imagínate. Y bueno, y aparte de eso, que cuando llegué yo preguntaba a todo el mundo, porque ojo, yo no tengo yo no tengo pelos en la lengua. Y claro, era buena idea para conocer amigos, pero vamos, que no me acuerdo ni de la mitad de sus caras, así que... Bueno, com ens embullem? Anem a posar-nos serios y a lo que hem d'anar. Bien, tiene razón. La verdad es que ha sido una etapa muy bonita en la que nos llevamos muchas cosas, recuerdos, amigos, anécdotas, charlas interminables en la cafetería, reuniones de trabajo que nos quitaban el sueño. Bé, però la carrera en si. ¿Y qué ha sido para ti la carrera? Bueno, és que han estat moltes coses. Per descomptat, he conegut grans professionals, dels quals he après molt. Alguns m'han inspirat una confiança que m'ha fet donar-me compte que podia donar de jo molt més del que jo mateixa pensava, però sobretot m'he donat compte que he pogut aprendre molt dels meus companys. La verdad es que sí. Yo con lo que me quedo de la carrera es con todas esas lecciones, y no solo teóricas, sino también morales, que nos han dado tanto compañeros como profesores, y abriéndolos los ojos ante una dura realidad. Pues aquí adelante. Espérate, eso no. Pues adelante. Ahora aguántala.
La verdad es que hemos vivido 4 años de recortes en los que resulta fácil venirse abajo y de preguntarnos si realmente serviremos para adaptarnos a lo que nos venga y si siempre siendo capaces, sobre todo, de ofrecer una educación de calidad, sean cuales sean las condiciones que nos vengan en el momento. Y creemos que entre todos hemos conseguido ir descubriendo tanto estrategias, recursos e ideas i que gràcies a ello ara nos sentimos más fuertes i capacitados. Amb tot, avui aquest acte marca la fi d'un dels camins més importants que han tingut la majoria. I en aquest final compartim tots una alegria. Una alegria per haver aconseguit una meta personal que ens vam proposar fa uns anys. Cadascun de nosaltres ha deixat la seva pròpia marca, ja sigui una presentació a una classe, una resposta a un mestre, la petjada com ens han deixat els uns en els altres, o simplement el fet d'haver-nos conegut. El fet de conèixer persones que només fa uns mesos o uns anys que sabem que hi són, però farà que mai més els puguem oblidar i que sempre els duguem a dins. Bueno, y por supuesto no nos queremos olvidar en este acto de aquellas personas que nos han ayudado tanto en este difícil camino. Aquelles persones que han contribuït al fet que aquesta etapa hagi estat molt més fàcil. Ens han recolzat en els moments que eren difícils i ens han ajudat a veure el que era negre un poc més tirant a gris y donar una empenta quan més ho necessitàvem. Exacto. Y con esas personas nos referimos a nuestras familias, ya sean padres, hermanos, abuelos, parejas, tíos, primos, y simplemente daros las gracias por vuestro apoyo y por vuestra confianza. Y tampoco olvidar a nuestros amigos, tanto los que teníamos antes de llegar aquí como los que acabamos de conocer a la carrera y que nos vamos a llevar siempre con nosotros, que eran los que realmente te ayudaban y te apoyaban cuando tenías tantas prácticas que no sabías ni por dónde empezar, los que te animabas cuando fallabas en alguna asignatura, los que te aconsejaban y te pedían consejo en el momento de crisis total. I també aquells amb els que t'anaves a fer un tallat a mig matí, t'anaves de festa un cap de setmana o te prenies unes canyes. Y es por ello mucho más que no podíamos obviar en este discurso el darle las gracias a todos y cada uno de vosotros, tanto a los que estáis aquí como a los que nos están viendo a través del web digital. Sí. Bé, per tots nosaltres és un orgull personal haver aconseguit treure-nos aquesta carrera, però el que més ens enorgulleix és haver comptat amb una comunitat en la qual hem rebut ajuda i hem donat tanta com hem pogut. En definitiva, considerem que les parts són les que han fet tot i per això no ho sentim tant com un mèrit personal com un mèrit compartit amb aquesta gran família que formeu tots vosaltres. Y bueno, para ir finalizando, despedirnos con una frase que nos gusta mucho, que es: la educación es un sueño y depende de cada uno de nosotros que esto se haga en realidad. Vos animam a no conformar-vos, a lluitar per millorar cada dia, perquè els nens són l'esperança de demà i les nostres mans està ajudar-los a estar preparats per ser persones fortes, física, mental i sobretot emocionalment. Y no queremos alargar más este discurso, puesto que sabemos que estáis deseando subir a por los diplomas. Así que, enhorabona, aquest és el vostre moment, així que a gaudir-lo i moltes gràcies a tots. Bueno. A continuació, i també en representació dels seus companys, pujarà Marta Guijarro, graduada en Educació Social. Bueno, els meus companys podrien haver deixat la camiseta verda aquí, a nosaltres també ens representa. Avui matí m'ha telefonat el meu padrí i m'ha demanat que no faci bromes, he tenido que borrar los chistes, el primer era sobre el vostre capell, no sap greu. Bueno, bones tardes a tots i a totes. Primer de tot vull donar les gràcies a totes les persones que sou avui aquí, familiars, amics i amigues, que heu estat part imprescindible d'aquest camí que avui acaba.
Gràcies per la vostra paciència, per la vostra generositat, per ser-hi sempre sense demanda. Aquest títol també és vostre. Gràcies, docents, els que els heu posat una mala esquena i els que ens han posat un peu al davant. Amb dos, gràcies, ens heu fet més fortes. Ens heu ensenyat quantitat de teoria, molta pràctica i alguns de vosaltres, només els millors, vida. Ens heu donat quantioses nocions de com viure en aquest món que ara se'ns sobra. I aquest és un regal pel qual no basta aquest agraïment. Gràcies, rector i autoritats acadèmiques, per estar avui aquí i per la feina que feis dia a dia. Permetiu-me el luxe de demanar-vos una cosa. Podeu ser més propers, no menjam. Que un dia com avui no sigui el primer ni el darrer que ens veiem. Veniu a veure'ns, conversem, junts serem més forts. Enfilaré els agraïments a tota la gent que avui no és aquí, bé, alguns sí, he hagut de modificar un poc el discurs. Personal de serveis administratius, consergeria, copisteria, etc. Tots ells fan de la universitat un lloc millor cada dia. Gràcies. Vull tenir un moment per reivindicar que per un tecnicisme numèric, el nombre de crèdits superats, avui companys i companyes del camí no estan aquí amb nosaltres. Amics i amigues de promoció, avui també és el vostre dia. Em sento molt afortunada de poder fer aquest discurs representant el sentiment de totes les meves companyes, que tantes coses m'han regalat aquests anys. Han estat els millors transmissors d'il·lusió i d'energia. I ara seran els millors i les millors educadores i educadors socials. Des de nina he respirat la importància de l'educació, el dret bàsic imprescindible, el regal que a ningú li ha de faltar. El meu besavi, don Estanislau Guijarro, ja va lluitar en èpoques verdaderament complicades per la qualitat de l'educació, per la seva independència, pel respecte als educants i als educadors. Sabia de sobres que no hi havia massa debat sobre aquest tema. Ell ja pintava de verd. Per ell i per la seva sabidoria transmesa pel meu padrí i per mon pare, avui estic especialment contenta de compartir la graduació amb pedagogs, pedagogues, educadors i educadores infantils, companys i companyes en la missió d'educar, guerrers i guerreres de la lluita, perquè tots i totes avui obtindrem el títol dels nostres estudis i a la vegada ens graduarem en lluitadors invencibles i somiadors inesgotables. Somiar i lluitar van implícits a la nostra feina i a tots i a totes us vull regalar un trosset de don Estanislau. Avui vull dirigir-me personalment. El nostre recorregut per la universitat ha estat un luxe. Les possibilitats que ara se'ns brinden, tot un repte. Ha estat un verdader plaer compartir aquest camí amb la Universitat de les Illes Balears. Sense ella, res hagués estat el mateix. L'hem lluitada, l'hem defensada i ens ha impacientat. Quines relacions no tenen això? I com a les bones amistats, ens quedam amb el millor d'ella per tota la vida. Amics i amigues, bé, ara m'agrada més dir-vos educadors i educadores socials. Qui ens hagués dit fa 4 anys que avui seríem aquí? O qui ens hagués dit en els moments de més crispació que ho aconseguiríem? No puc sentir-me més orgullosa d'haver compartit aquest recorregut amb vosaltres. Hem après moltíssimes coses els uns dels altres. Hem crescut i ens hem descobert com a persones. I avui, amb la vida que comença, ens sentim preparats per afrontar qualsevol repte. Aquí, avui, no tothom sap de la pasta que estan fets els meus companys, però jo crec que és necessari que sapigueu que esteu envoltats ara mateix de màgia. Teniu aquí una promoció d'educadors i educadores socials que poden amb tot. Quan començàrem, tots i totes volien canviar el món. Ara ja sabem com fer-ho. De fet, ja l'han canviat una mica. No us desitjaré sort, no la necessiteu. Fareu la feina que calgui i quan calgui per aconseguir els vostres somnis i les vostres fites. Teniu els coneixements, anem a conquerir l'experiència. I amb aquest regust acomiat, amb el que ja es respira el principi de moltes coses, vull dir-vos que ho tenim tot per fer-ho tot. I és entre tots que ho farem tots, perquè com deia en Martí Pol, podem en cada gest guanyar nous àmbits i en cada mot acréixer l'esperança. Serem allò que vulguem ser
I a cada instant gasteu tota una vida, perquè pedagogs, pedagogues, educadors, educadores infantils, companys, companyes, no hi ha futur que no us pertanyi. Lluita, força i compromís. Finalment, ens dirigirà la paraula Loic Pasqual, graduat en Pedagogia, també en nom dels seus companys. Bones tardes a tothom. Primer me vull disculpar perquè estic un poc nerviós, però bueno, i a més després d'aquests gran parlaments espero estar a l'altura. Bé, bones tardes a tothom. Primer, dir-vos que estic aquí davant vosaltres per xerrar en nom dels meus companys i companyes de la carrera de Pedagogia i també dels companys que no han pogut estar aquí però que han compartit anys de carrera amb nosaltres. Primer de tot, m'agradaria donar-vos les gràcies a tots per haver vingut. És un dia molt especial per nosaltres i estic segur que per tota la gent que es troba dins d'aquesta sala també ho és. Record que fa anys ja, quan encara havien de començar la carrera, molts desconeixíem la verdadera dimensió o el paper que pot jugar un pedagog dins la societat i inclús la pròpia definició de pedagogia. Pedagogia? Eso es para ser profesor, ¿no? O inclús algun de nosaltres han sentit el mític pedagogia. ¿Qué es eso? ¿Lo de los pies? Encara que sorprengui, sí. Aquestes coses s'han arribat a sentir. Nosaltres sabíem, òbviament, que no tenia res a veure amb allò, però ens resultava difícil explicar-nos i fer-nos entendre en aquell moment. Aquest desconeixement, inseguretat i inclús desvinculació davant la pedagogia que podíem sentir ha anat transformant-se i desapareixent paulatinament, a mesura que els anys han passat i hem anat cursant diferents assignatures. Però no només han estat les assignatures o els professors que han ajudat a l'assimilació i apropiació dels termes de pedagogia, pedagoga o pedagog. També esdeveniments com la lluita contra la imposició d'un model lingüístic a les escoles per part de l'anterior govern de les nostres estimades illes, com va ser el malaurat tractament integral de llengües, o TIL, va aconseguir que una gran part de l'adormilada societat balear s'aixequés i sortís al carrer, convertint el dia 29 de setembre de 2013 en un dia històric per les Balears. Nosaltres, com a estudiants de pedagogia, vàrem viure aquesta situació d'una forma molt personal, impulsant la nostra vocació pedagògica. Un pedagog no pot viure aliè als problemes de la seva societat i aquells dies molts ens vàrem adonar d'això i que tenim molta feina per fer. Aquesta desvinculació o desconeixement sobre la pedagogia ha acabat desapareixent, arribant al punt en què avui en dia, si ens haguessin de definir i descriure-nos com a individus, la paraula pedagog sempre estarà present. M'agradaria un poc xerrar sobre aquests anys que hem viscut. Hem fet amistats i bons companys, alguns seguiran sent-ho i altres no, però les experiències viscudes ens uniran sempre d'una forma o altra. Tots hem passat per les diferents etapes d'inquietud, incertesa, companyerisme, amistat, rialles, esforç, peresa, estudi, preocupació, alegria, decepció, nerviosisme. Podria seguir tota l'hora baixa, enumerant les emocions viscudes aquests anys. Però si he de resumir la carrera només una emoció, em quedaria amb aquesta, satisfacció. Satisfacció d'haver començat i haver acabat aquesta meravellosa carrera. Satisfacció de poder dir amb orgull que soc pedagog. Personalment, penso que la verdadera influència que ha tingut la carrera en nosaltres ha estat aportar-nos una nova visió de la realitat que ens envolta. Ara no ens quedarem a la primera impressió dels problemes, sinó que voldrem anar més enllà per poder entendre-ho millor. Aquestes ueres, que podríem dir, ens ajudaran a enfocar la realitat des de diferents perspectives. Tant la nostra vida personal com professional es veurà afectada, perquè encara que seguim sense els mateixos i els mateixos, ara som pedagogs. A partir d'ara, cadascú de nosaltres agafarà un camí diferent, el seu propi camí. Després d'haver recorregut junts aquests anys, ara toca separar-nos i anar a assolir les diferents metes i il·lusions que cadascú ens han pogut marcar. Potser tornarà el sentiment d'incertesa una altra vegada, però vos record que el darrer pic que van tenir incertesa no va acabar tan malament.
I gràcies a aquest breu, i bé, acabo amb aquest breu discurs, però escrit des d'escó, de veres, igual que he començat, amb un gràcies. Gràcies per haver-me acompanyat aquests anys i haver deixat que vos acompanyi. Vos desig tota la sort que es pot desitjar en aquest nou camí que començam i sempre recordeu l'orgull i satisfacció que hem de tenir quan diguem que soc pedagog. Moltes gràcies i molta sort. Bones tardes a tothom. En nom de la Facultat d'Educació, en primer lloc, vull agrair la presència a famílies, graduats, professors, en el rector i també en els altres professionals de la universitat que ens ajuden tant a dur endavant aquest acte com en el dia a dia, perquè si no la cosa se faria absolutament inviable. Bé, no m'estendré molt, només vull dir dues coses que crec que dic de tot cor i que són realment una oferta ferma que vos faig de cara en el futur. Heu arribat a la fi d'una etapa, això apareix evident. Factor comú en tots els estudis que avui estan aquí representats és el fet d'educar. Això ho compartiu tots educar, en diverses dimensions, diversos àmbits, diversos espais. Educar és un acte complex, és un acte difícil, que té com a finalitat darrere fer-nos i fer millors persones en tots els aspectes de la integralitat humana. Això avui en dia no és precisament el discurs imperant. Veureu, sovint, en els mitjans de comunicació especialment, com l'educació se redueix d'una forma, per supost, intencionada i jo diria reduccionista a una dimensió instrumental que contempla només pensar en l'educació com a factor de formació de treballadors. Per supost, nosaltres des de la facultat no compartim aquesta visió, això és una de les parts del que s'ha de fer, és una de les parts de l'educació, però l'educació el que ha de fer, de qualque manera, és anar més enllà, com molt bé ha dit el professor Oliver, Jaume Oliver, i de qualque manera això només se pot aconseguir a través de la tasca dels educadors en un sentit ampli. Ara, a partir d'ara, s'han invertit els papers. Vosaltres ja no sereu alumnes, sereu formadors, sereu educadors. Ho heu de posar en aquest costat. Això és una tasca de molta responsabilitat que requerirà que activeu el millor que teniu dins vosaltres. Les eines per educar les teniu. Completat amb èxit la vostra formació inicial. Però heu de saber que no hi ha cap nen, cap família, cap usuari igual, ni cap curs igual a l'anterior. De manera que això vos obligarà a posar en valor determinades virtuts, determinades qualitats, atenció, concentració, responsabilitat, formació continuada, coneixements de base científica, amor per la vostra feina, dedicació i respecte a tots els nens i famílies, empatia. I moltes altres. Aquestes són qualitats que haureu de posar cada dia en actiu, cada dia en marxa, en pràctica, si no voleu, amb un parell d'anys, estar cansats de la feina d'educar. No veig altra manera d'educar si no es posant en valor aquestes i altres facultats. No ho faceu tots sols, en això. Tot i que la vostra etapa, la Facultat d'Educació, sembla que hagi finalitzat, llavors vull fer saber que ens sentim compromesos, ens seguim sentint compromesos amb tots vosaltres. I en aquest sentit, els vostres professors vos rebran sempre, les portes obertes, i la facultat també està a la vostra disposició per futures col·laboracions, per dubtes, per inquietuds, per dir-nos, escolta, no vareu pensar a explicar-nos allò. Ho volem saber, ho volem sentir, perquè també ens ajudeu a millorar. I, de fet, qualsevol iniciativa, bé com a col·lectius en els que pugueu pertànyer, col·legis professionals, associacions, etc., cregueu que nosaltres vos podem ajudar a engegar, no dubteu, en tocar les portes de la facultat, teniu mil i una maneres de contactar amb nosaltres, Facebook inclòs, i d'aquesta manera crec que podran seguir col·laborant, fent feina junts, ajudant-nos i ajudant a la societat a millorar i fer créixer l'univers educatiu. Bé, finalment, enhorabona
Enhorabona i gràcies una vegada més per haver escollit la nostra facultat com a espai per la vostra formació. Gràcies. Ara començarem a lliurar sobre gràfica, que simbolitza el pas per la Universitat de nous graduats. Vos demanarem que pugeu a l'estrada quan sigueu cridats. Els graduats en pedagogia són Andrea Adell, Joana Maria Bennassa, Marta Caamaño, Joana Maria Caimari, Maria Teresa Covas, Laura Duma, Diana Giselle Freire, Àngela Orrillo, Marina Ollas, Jessica López, Maria del Mar López, Raquel Martínez, Bàrbara Martorell, Bàrbara Maria Mas, Jaume Morales, Sílvia Mota, Loïc Pasqual, Marta Pedrol, Sandra Saurín, Jessica Soldado, Ana María Taborda, Maria del Mar Tomàs, Clàudia Vert, Maria Pau Xamena, Joana Maria Zuzama, els graduats i graduades en grau d'educació infantil són Marina Alorda, Magdalena Andreu, Judit Maria Arroyo, Míriam Azarbani, Rosa Maria Barceló,
Margalida Maria Barceló. Neus Canyelles. Cristina Cardona. No és. Laura Cifra. Natàlia Darves Bornoz. Marta Enric. Antoni Escales. Antònia Escales. Sandra Franco. Maria Isabel Gamero. Noelia Maria Hermosilla. Anna Hermoso de Mendoza. Laura Hervalejo. Ana Iglesias. Arantxa Jiménez. Joana Maria Joan. Azucena Loza, no és. Cristina Martí. Maria Immaculada Martí. Maria Magdalena Martínez. Coraima Martínez. Antònia Martorell. Teresa Mas. Cristina Melis. Jessica Maria Mengual. Joana Moragas. Francisca Yolanda Muñoz. Marina Obrador. José Antonio Orozco. Bàrbara Perelló. Míriam Pérez. Raquel Pérez. Rocío Pérez. María del Carmen Quesada. Catalina Rasero. Margalida Reinés. Marta Riera. Clara Ruiz. María Alejandra Samaniego. Marina Sánchez. María Jesús Sánchez. Karina Santa Eufemia. Laura Serra. Antònia Maria Soler.
Sofia Esther Soriano. Alba Sternal. Clàudia Suassi. Caterina Irene Tortella. Magdalena Trobat. Següent. Joana Teresa Vassallo. Marta Vidal. I Bàrbara Vidal. Els graduats en Educació Social són Marina Bernabeu, Neus Paula Bosch, Maria del Mar Cabreja, Irene Castaño, Tamara Montserrat Escobar, Micaela Maria Ferrer, Margalida Fial, Paula Galofré, Almudena Garcia, Lorena Garcia, Antoni Gómez, Isabel Granados, Marta Guijarro, Judit Lozano, Aina Maria Manresa, Jessica Daniela Obando, Neus Orell, Lourdes Padilla, Míriam Roldán, Aina Sureda, Joana Maria Tomàs, i Noelia Toro. El Premi Extraordinari de Final d'Estudis Oficials de Grau d'Educació Social és per en Miquel Àngel Rosselló. Ara ens dirigirà la paraula el rector. Estimades graduades, estimats graduats, il·lustríssim degà, secretari, claustre de la Facultat d'Educació. Està clar que en aquest darrer moment hem viscut una festa aquesta vostra, però que per nosaltres, per la universitat, és aquesta festa dels sabers, dels coneixements, de les habilitats, de les competències, tot això que diuen les guies didàctiques després de Bolonya, i que de fet tenen com a objectiu intentar això, intentar carregar-vos una motxilla
d'habilitats perquè a partir d'ara pedagogs, educadors infantils i socials estigueu preparats per intentar afrontar aquest futur amb la mateixa valentia, amb els mateixos tràngols que heu passat per aquests 4 anys de la vostra carrera. Jo m'he quedat amb un desig, i és que na Marta us expliqués, encara que Espadrí no ho volia, quin era el seu sentiment respecte dels nostres, ha dit capells, que oficialment són birrets. Perquè la nostra procedència és una procedència eclesiàstica. És a dir, quan neix la Universitat a Bologna, que ja fa més de 600 anys, neix al voltant de l'Església. I el meu vestit és més de capellà que de roquero, no està clar. Però tot té un seu significat. Per tant, si un dia ens dones aquesta oportunitat d'aquests encontres que deies, doncs tu ens explicaràs que no volia que diguessis Déu Padrí i jo t'explicaré el que sé de la nostra indumentària. La veritat és que m'han agradat molt els parlaments, començant per aquesta lliçó de pedagogia que ens ha donat el doctor Oliver, amb el qual en aquests anys a la seva universitat ha fet molt per la universitat, molt més segurament que el que ell ha dit que l'ha fet la universitat amb ella, i jo avui vull tenir una menció especial pel que va ser la seva esposa, la senyora Pilar Lafont, que em va ajudar molt en els inicis també d'aquesta universitat i que jo la record com aquestes persones que no duen birret però que realment duen una gran càrrega de que realment aquesta universitat funcioni. I és aquesta apel·lació sempre que el personal d'administració de serveis són realment el que van engraçant aquesta maquinària perquè els professors puguin fer la nostra labor d'aquesta transferència de coneixements. Com sempre dic, amb aquests actes, que són actes de festa, són el vostre acte, afloren 3 sentiments, molt d'ells ja els ho dic. El primer sentiment, evidentment, és d'enhorabona cap a cada un i cada una de vosaltres, perquè el que heu aconseguit, graduar-vos en educació infantil, en educació social o en pedagogia. És cert que hi ha gent que ha quedat pel camí, però sabeu que la universitat no dona aprovats generals. Per tant, s'ha de fer prova que realment s'han assolit els coneixements que en cada matèria s'han donat. Per tant, una enhorabona molt sentida per part de tot el claustre de la universitat i el meu també personalment. I el següent sentiment és un sentiment d'agraïment que s'ha expressat i és aquest agraïment de les famílies que també n'han a dir i que jo ara us demanaria que per demostrar-los aquest agraïment vos aixequéssiu i els féssiu un fort aplaudiment. Un aplaudiment que vol mesurar aquest agraïment que, sens dubte, sense el seu estoló en aquests moments una mica de desànim, de peresa, que també ha dit el Lai, que en un moment sortia, doncs solament sense aquest estoló també que està molt difícil haver arribat aquí on heu arribat. Per tant, també nosaltres com a universitat els hi volem agrair a les vostres famílies que hagin confiat en aquesta universitat per aquesta graduació. I m'ha agradat quan consideràveu que el pas per la facultat ha estat un pas molt important per vosaltres, on heu rebut valors més enllà que aquells que signifiquen les matèries obligades d'una assignatura. Per tant, jo també com a rector i en nom de la universitat, moltes gràcies familiars per aquesta confiança. I finalment un tercer sentiment que és el de reconeixement, que m'agrada que quan els alumnes de manera totalment lliure, perquè el seu discurs és lliure, doncs fan aquest agraïment als docents i al personal d'administració de serveis. Penseu que cadascú té la seva funció dintre la universitat, cadascú intenta imposar el millor que sap, transmetre aquells coneixements que creu imprescindibles i també cada personal en el seu lloc, com dèieu abans, des de la copisteria, des dels bidells, des del personal de protocol, que mai els agraeix, que els vull agrair tot aquest esforç d'organitzar aquests actes un darrere l'altre que surten tan bé. Per tant, aquest personal d'administració de serveis també és molt important per aquest funcionament de la universitat. Jo diria que entre tots, entre vosaltres, evidentment, famílies,
professorat i personal d'administració de serveis s'ha fet una feina, s'ha fet una molt bona feina, la qual jo n'estic particularment orgullós. I ahir deia una companya vostra de primària, deia, i ara estem davant un viatge d'Ítaca, aquest viatge que hem d'emprendre tots, però que també l'Aico ha dit, escolta, l'hem d'emprendre en la mateixa fortalesa que hem emprès la carrera. Tots sabeu que teniu davant vosaltres una tasca, jo diria preciosa. Jo crec que la tasca d'educador, la tasca de pedagog, és una tasca preciosa, carregada de responsabilitat. És a dir, jo crec que formar, en particular els mestres, de formar en sabers a les noves generacions és un orgull perquè la fa, però també una responsabilitat a nivell social. Per tant, jo us diria que us engresqui aquesta tasca que teniu per davant i que realment el futur us sigui tan positiu com ha estat el pas per aquesta graduació. Nanna i en José Luis han posat aquí aquest signe verd de lluita que ha estat fins ara. I jo crec que vosaltres estareu cridats a una lluita que hem de començar tots plegats també ara. O que hem de continuar, perquè no és començar a continuar tots plegats ara. És a dir, aconseguir, començant des de la universitat, passant pel món polític, per responsabilitats polítiques, però sobretot pel convenciment social de que realment fa falta en aquestes illes, fa falta a tot l'Estat un pacte per l'educació. És importantíssim que en tinguem clars quines són les regles de joc, sabent clars per molt d'anys quin ha de ser el paper que hem de jugar en la formació dels nostres infants, de la secundària, a la universitat, si és cert, tal com tots ens diuen, tots com ens diem, que l'educació és realment un pilar fonamental de l'estat del benestar. Si volem que l'estat del benestar continuï, es fortifiqui en democràcia, en llibertat, en igualtat, doncs farà falta molta educació. I és important tenir un pacte que duri molt més enllà del que és una legislatura política. Per tant, ja us crec que aquesta senyera verda que posàveu aquí en forma de camiseta continuï una miqueta esperant aquesta possibilitat. Finalment, un desig com a rector en representació de la universitat, i és que tingueu molt d'èxit en el vostre futur. I no és un desig altruista, és un desig una mica egoista. Per què? Perquè penso, com també deia el doctor Oliver, que finalment sumant tots aquests èxits, totes aquestes voluntats que vosaltres tindreu en la vostra responsabilitat, acabarà sent un èxit i una suma de valors per a la nostra universitat, perquè estem convençuts que la universitat no només la fem el prestigi del seu professorat a nivell de la recerca, a nivell de la investigació, sinó sobretot que el fan els egressats d'aquesta universitat. Per tant, us desig molt d'èxit perquè el vostre èxit serà el nostre èxit. No us hem lliurat un diploma. És materialment impossible lliurar un diploma que realment acrediti que heu assolit el grau que avui celebrem. El que us hem entregat és una obra gràfica que va guanyar un concurs un estudiant de la mateixa edat que vosaltres, que estudia disseny, és Xisca Xifre, i si el mireu és un pi. I cadascú pot fer una miqueta quina és l'al·legoria, quina és la representació, quin és l'efecte que li fa anímicament aquest pi. Jo que em dona el pi és un arbre molt nostrat, el tenim a totes les nostres voreres. És un arbre que evidentment arrela, però que la seva funció és cada vegada enlairar-se més amunt, cada vegada intentar tocar el cel. I jo crec que aquest és un poc un bon símbol per tots vosaltres i per tots nosaltres. Segurament hem ajudat a regar aquestes arrels del coneixement aquí a la facultat. Ara ve la vostra tasca d'intentar fer créixer cada vegada més el tronc, fer créixer aquestes branques, fer una gran copa que finalment serà aquesta copa que ajuntada entre tots aconseguirem aquest benestar social de les nostres illes. I un darrer desig, que avui no sigui un adeu vostre cap a la universitat. També us ho deia el degà. Jo crec que el pas per aquesta casa us ha fet un trànsit important cap a la vostra personalitat. Jo espero que cadascun de vosaltres, des del seu desenvolupament professional, compteu amb aquesta gent que us ha ajudat en aquest moment d'ensenyament, en aquest moment de formació. Compteu amb la facultat, amb els seus professors, compteu amb la universitat, perquè, com deia moltes vegades, si durant 4 anys
la universitat ha estat part de casa vostra, vol sempre continuar sent casa vostra. Moltes gràcies, celebreu-ho amb alegria i moltes gràcies a tots. Com a cloenda de l'acte, disposem-nos a escoltar l'himne universitari, el Deamus Igitur, posem-nos drets.